La pera és una fruita ideal per a la cuina, ja sigui per la seva textura suau com pel seu color neutre, que és molt fàcil de combinar amb altres ingredients. En cas de que vulguem utilitzar-la per postres, per fer pastissos o inclús per barrejar-la amb altres hortalisses i verdures, utilitzaríem la Conference, que és una pera que, com que és de fàcil conservació, la podem trobar durant tot l'any en mercats i supermercats.